Hola, hola! Un vídeo més al canal. Esteu al canal Treballem la Terra i sóc en Josep. I avui parlarem de la importància de la vegetació, d'acord? De la vegetació que tenim al terra, del verd, entre les oliveres, la importància que té no llaurar, d'acord? Ja en vídeos anteriors us havia explicat que és molt important el verd, d'acord? Per què? Perquè el verd fa que ens conservi tota la superfície del terra, d'acord? Com? Perquè al plantar verd, les arrels fa que no s'erosioni el terra i que retingui la humitat, l'aigua, sí? Llavors, tot aquest verd, tota aquesta vegetació, sigui autòctona o plantem nosaltres altres plantes, tot aquest verd fa que, d'alguna manera, conservem el sòl, el terra. El conservem per poder tenir una capa vegetal que ens conservi tot el terra de totes les oliveres. És molt important. I a l'estiu, què ens garanteix? Que hi hagi una capa vegetal. Ens garanteix una conservació de la humitat, que no s'erosioni el sòl, que es mantingui. També que ens mantingui els microorganismes que hi ha dins. I tot un enteranyinat, tot un entramat que hi ha dins d'arrels que ens fa que ens conservi la terra, que no se'n vagi, que no s'erosioni. I això què vol dir? Implica protecció, implica que les oliveres estiguin en bon estat, estiguin bé, no tinguin el terra llaurat, i sí que és veritat que s'aireja quan es llaura, l'agricultura tradicional, però fem malmetre el terra, fem que la vegetació desaparegui. No, ens convé pels microorganismes també conservar aquesta vegetació, aquest verd. Això és vida, és vital per als arbres fruiters, per a les oliveres, per qualsevol arbre que plantem, implica que tenir verd, tenir una capa vegetal, fa que ens protegeixi tot a l'ecosistema in situ i al terra. Sí? Doncs sapigueu que és important, que és una cosa important que si tenim un terreny amb oliveres, amb fruiters, amb qualsevol planta, que nosaltres volem conservar el sòl, no l'hem de llaurar, mai. Per què? Perquè quan llaurem i tirem els microorganismes que hi ha a dins en condicions anaeròbiques, és a dir, que no tenen oxigen i viuen sense oxigen, quan revoltem la terra i els tirem amunt, fem que els mati. I aquests microorganismes donen nutrients als nostres oliveres, als nostres arbres. Els hi donen nutrients. Per tant, importantíssim. No llaurar, sinó deixar tota la capa vegetal verda per poder mantenir un estat òptim del nostre sòl, dels nostres nutrients per les nostres oliveres. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que estigueu totes i tots molt bé, que us subscriviu si no ho heu fet i que ens veiem a la propera. Una abraçada, doneu-li el like si us ha agradat el vídeo.